El Departament de Salut destinarà 1,2 milions d'euros per a la contractació d'agents Covid a la regió sanitària metropolitana nord, que inclou el Vallès Occidental. Mútua i el Consorci Sanitari de Terrassa són els encarregats de gestionar aquests fons, que ja han començat a distribuir-se amb la formació de treballadors. Aquest dijous de Sant Jordi d'estiu a Terrassa ha lluït com qualsevol altre dia. S'han trobat a faltar els carrers plens de gent i de parades. Espais com la plaça Vella, normalment a vessar, mostraven aquest dijous el cru aspecte d'un dia feiner. I és que la pandèmia ho ha canviat tot. Amb tot, la Rosa i el Llibre són els protagonistes de la jornada i, tot i que no és comparable, de venda se n'ha anat fent. Tenint en compte la calor, els floristes han recomanat comprar rosa fresca. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca manifesta que el sector de l'oci nocturn està molt preocupat per la situació de la pandèmia i per l'anunci d'un possible tancament per part de la Generalitat. Representants de la sala s'han reunit per traçar una línia en comú per oferir un oci nocturn segur. Què tal? Benvinguts. Bona nit. El Consell d'Alcaldies del Vallès Occidental s'ha reunit aquest dijous per abordar la fase de represa i l'atenció primària als municipis. De la trobada s'ha desprès que la Generalitat destinarà la quantitat que supera 1 milió d'euros per contractar els anomenats agents Covid, en un número encara per definir. El Departament de Salut destina 1,2 milions d'euros per a la contractació d'agents Covid a la regió sanitària metropolitana nord, que inclou el Vallès Occidental. Les entitats proveïdores de Terrassa, Mútua i el Consorci Sanitari són els encarregats de gestionar aquest fons, que ja ha començat a distribuir amb la formació de treballadors. Un nombre encara desconegut d'agents que repartiran per les principals ciutats de la comarca. Així s'ha comunicat en una reunió extraordinària del Consell d'Alcaldes del Consell Comarcal, on també s'ha fet un repàs de la situació actual de la pandèmia i per coordinar les accions que es facin des dels municipis per reforçar l'atenció primària. Que a l'àrea metropolitana nord s'ha assignat 1.200.000 euros per a aquesta contractació dels gestors Covid, que s'han d'incorporar en els equips. Ja s'està fent tot aquest procés i, a més, ja estan muntant tota aquesta part de formació per a aquestes persones, que seran persones que identificaran els contactes estrets conjuntament amb els casos que han donat positiu en la PCR. La part dels agents de carrer creiem que és molt important per a poder donar suport quan identifiquem un cas conjuntament amb els ajuntaments, els serveis socials dels ajuntaments, els mediadors, els educadors socials i els treballadors socials dels equips d'atenció primària, per garantir que culturalment s'entén la necessitat d'aquest aïllament o per detectar necessitats que, de vegades, el mateix domicili no pot garantir aquest aïllament. Celebrem molt que es vulguin signar aquests convenis per part de la Generalitat. Nosaltres estem disposats a assumir tots aquells recursos que ens vinguin d'altres administracions per tal de fer aquesta gestió més des de la proximitat, perquè entenem que la proximitat és molt important en aquests moments. L'índex acumulat de casos positius de Covid-19 per 100.000 habitants és del 22,6% de mitjana en tota la regió metropolitana nord, mentre que el Vallès Occidental Oest és d'un 14,7% i d'un 15,1% al Vallès Occidental Est. Salut reforça així un pla de contingència per a l'atenció primària de la comarca davant un possible augment dels casos de la pandèmia i aturar el procés de transmissió comunitària perquè no assoleixi els límits del passat mes de març. Pel que fa als joves, que en els últims dies s'han erigit com a principal grup de risc, es recomana aplicar les tres principals mesures de prevenció i seguretat: mantenir la distància social, l'higiene sovint de mans i l'ús de mascaretes. El 23 d'abril és la Diada de Sant Jordi, però enguany s'ha canviat a avui dijous 23 de juliol, en un dia d'estiu marcat per la pandèmia de la Covid-19 i els seus greus efectes. La gran majoria de llibreries i floristeries fan les vendes en el seu espai interior. Esperaven una bona resposta dels terrassencs, però el cert és que la jornada s'ha celebrat amb certa timidesa. Aquest matí de Sant Jordi d'estiu ha lluït com qualsevol altre dia. S'han trobat a faltar els carrers plens de gent i de parades. Espais com la plaça Vella, normalment a vessar, mostraven aquest dijous el cru aspecte d'un dia feiner.
I és que la pandèmia ho ha canviat tot. Si el 23 d'abril es va haver de celebrar un Sant Jordi confinat, aquest 23 de juliol, que llavors es preveia lluny de perill, tampoc ha pogut ser un dia de grans celebracions. Els rebrots han obligat a cancel·lar els actes previstos. Floristeries i llibreries han hagut de limitar-se a posar la parada davant del seu establiment. Amb tot, la rosa i el llibre són els protagonistes de la jornada i, tot i que no és comparable, de venda se n'ha anat fent. La veritat és que els terrassencs som bons amb això, no fallem. Estan venint molta gent, sí, estem contents. Doncs millor del que pensàvem. Ens acompanya molt el temps, fa un dia excel·lent, i la veritat és que no teníem cap perspectiva perquè és un dia excepcional, no podem comprar amb res, no s'assembla al Sant Jordi habitual, no s'assembla al Nadal. Per tant, partíem de zero expectatives i la veritat està anant molt bé. Tenint en compte la calor, els floristes recomanen comprar rosa fresca, posar-la en aigua ràpidament i anar-la renovant amb freqüència. Sempre s'ha de posar de seguida en aigua, anar canviant l'aigua perquè sempre estigui neta i retallar una miqueta el tronquet en forma esbiaixada. Així, d'aquesta manera, l'aigua puja més bé pel tronc. La rosa bona, aquesta rosa bona i fresca, dura. Pel que fa als llibres, sembla que un cop més les novetats editorials anunciades els darrers dies són les que estan tenint més sortida. Suposo que la gent tenia a casa molts llibres i amb el confinament van acabant tot i estan buscant més material per passar les vacances llegint a la platja o a la muntanya. De moment, sembla que hi ha un nom que destaca per sobre de la resta, el de Carles Puigdemont. També és notícia el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, alertat del fet que ha detectat un cert relaxament en la prevenció de la Covid-19 i recorda als seus associats la normativa vigent per tal d'evitar possibles nous contagis. L'Ajuntament ja ha anunciat que intensificarà les inspeccions al sector per garantir que es compleixi la normativa. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca manifesta que el sector de l'oci nocturn està molt preocupat per la situació de la pandèmia i per l'anunci d'un possible tancament per part de la Generalitat. Representants de les sales s'han reunit per traçar una línia en comú per oferir un oci nocturn segur. Els locals oberts es responsabilitzen de fer controls de totes les persones que entren a la sala amb DNI, telèfon i hora d'entrada i sortida per tal de poder actuar en cas de rebrot. Aquesta informació l'han de passar cada dilluns a l'Ajuntament. A Terrassa, en aquests moments, hi ha alguns locals d'oci nocturn tancats per decisió dels propietaris, com la Sala Born, el Villalua i la Sala Vinilo. Tot i que el Gremi reconeix la tasca dels associats en la prevenció de la Covid, els fa un toc d'atenció perquè diu que estan notant una certa relaxació, tant per part dels establiments com dels clients. Per això el Gremi recorda les mesures que s'han de complir, com ara la separació d'un metre i mig entre taules a les terrasses, evitar aglomeracions, neteja de taula i cadires cada vegada que es canvia de client, o reforç de la neteja dels lavabos i desinfecció del local com a mínim un cop al dia. Els establiments no poden tenir diaris ni cartes i el servei ha de portar sempre mascareta. Afegeixen que els clients han de portar també mascareta per entrar a l'establiment, per anar al lavabo i mentre esperen que els serveixin. S'han de netejar les mans amb gel hidroalcohòlic i han de preguntar als cambrers abans de seure. L'Ajuntament ja ha anunciat que intensificarà les inspeccions al sector per garantir que es compleix la normativa. Canviem de tema. El col·lectiu d'escoles contra la segregació reclama la sisena hora als centres de màxima complexitat. L'existència d'una instrucció de la Generalitat que donava llibertat a les direccions dels centres a demanar aquesta sisena hora abans del 15 de juliol ha molestat el col·lectiu d'escoles contra la segregació. Cap de les 12 escoles de titularitat pública de Terrassa que acullen alumnat socialment desafavorit i que són considerades de màxima complexitat comptaran amb la sisena hora el curs vinent. L'últim en renunciar-hi ha estat Font de l'Alba, segons ha confirmat a Canal Terrassa membres del Consell Escolar, i són per motius organitzatius de salut que s'inclouen dins el pla de contingència que ha presentat aquest centre per la Covid-19. L'existència d'una instrucció del Departament d'Educació, en la qual es deixava llibertat a les direccions dels centres a sol·licitar o no aquesta sisena hora abans del 15 de juliol, ha indignat el col·lectiu d'escoles contra la segregació. La primera errada, creiem, és la del Departament d'Educació, el fer aquesta instrucció, perquè pensem que no té sentit, no? I tampoc sabem d'on ve aquesta instrucció, si d'una demanda de les direccions o si d'una voluntat del Departament d'estalviar costos, no? I em sembla molt injust també perquè s'ha signat un pacte contra la segregació escolar
que té el compromís de la Generalitat, té el compromís de bona part dels ajuntaments de tot Catalunya i poc després desprèn aquesta mesura que no té ni cap ni peus. No? A més, aquest col·lectiu considera que renunciant a aquesta sisena hora, el centre renuncia també als recursos que ha anunciat el departament per afrontar l'etapa post-Covid i augmenta encara més la bretxa acadèmica entre l'alumnat. També hi ha una segona raó que ha aflorat i que em sembla una mica indignant, que és que aquesta sisena hora no és útil. Quan la sisena hora, quan es va aplicar entre 2006 i 2011, va de manera visible millorar l'assoliment de matèries de tot el sistema educatiu en conjunt, no? I després, en els darrers anys, en el conjunt del sistema educatiu també hi ha hagut una millora de resultats, però molt especialment en els centres de màxima complexitat. I considerem que una mica aquesta mesura, que és un avantatge dintre dels centres de màxima complexitat, perdre-la, i més en aquest context de 6 mesos sense escola dels infants. Els infants més vulnerables ho han notat més, també, perquè han tingut menys accés a l'educació telemàtica. El col·lectiu d'escoles contra la segregació assenyala que hi ha alternatives a la sisena hora, com la baixada de ràtios, l'eliminació de la matrícula viva en els centres de màxima complexitat i l'augment del professorat i de professionals de l'educació social. De moment, aquesta entitat té el recolzament del síndic de Greuges, que ha obert una investigació d'ofici per esbrinar quantes escoles es quedaran sense sisena hora i l'impacte que aquesta mesura tindrà. De la pàgina política destaquem que un grup de militants del PSC de Terrassa estan preparant una candidatura alternativa a l'executiva local del partit. El proper mes de setembre està prevista l'assemblea de renovació amb el nom de Txetxu Sanz, que pretén disputar-li el lideratge a l'exalcalde i regidor Alfredo Vega. Crisi a l'agrupació local de Terrassa del Partit dels Socialistes de Catalunya. Un grup de militants encapçalats per Txetxu Sanz presentaran a la pròxima assemblea de renovació prevista pel mes de setembre una candidatura alternativa a l'actual executiva del PSC, que dirigeix l'exalcalde i regidor Alfredo Vega. Els militants que han proposat una candidatura participativa i unitària amb l'actual direcció lamenten el rebuig de l'actual executiva, que aquest dimecres tampoc els han permès accedir al local de la Rasa oficialment per raons sanitàries. L'executiva alternativa considera que ha d'anar deslligada d'una candidatura a les eleccions i reclama canvis en procediments, participació i transparència en una agrupació en crisi des de que Jordi Ballar va estripar el carnet del partit ara fa 2 anys. Creiem en la participació ciutadana i això significa la implicació dels militants en les decisions, en les grans decisions que pren el PSC. Creiem que en aquests moments hi ha una confusió de rols entre el que seria el grup municipal i la comissió executiva de l'agrupació de Terrassa. Però nostra convicció és la de aconseguir la participació de tots els militants i formar una llista única. Hay que ser también prudente y defenderemos nuestra posición al extremo. Igualtat d'oportunitats per poder-nos dirigir amb els nostres militants i companys, per poder-los oferir el nostre programa, la nostra forma de fer les coses, que hàgim arribat a la seu i ens hàgim trobat la porta tancada, la veritat és una qüestió i una situació de molt mal gust. Entre la candidatura alternativa hi ha militants de l'actual executiva, membres històrics o influents representants pròxims al partit. Els aspirants a renovar l'executiva han d'aconseguir un 20% de vots de la militància o un 10% dels vots dels participants en l'assemblea del 9 de setembre. I ara us parlem dels dos establiments hotelers de la ciutat. L'hotel Don Cándido està ara mateix a la meitat de la seva ocupació, mentre que l'altre establiment de la ciutat, el Terrassa Park, continua tancat. Hem volgut conèixer, en el cas del Don Cándido, com s'està desenvolupant el seu dia a dia després d'haver hagut de tancar la seva activitat en el confinament. Al juny van poder reobrir l'hotel, però només les habitacions. Al juliol ja han pogut incorporar el servei de bar, el restaurant i l'espa. I mica en mica també s'estan recuperant les celebracions. L'arrencada de l'hotel Don Cándido ha estat un procés lent, però n'estan satisfets, perquè han pogut garantir totes les mesures necessàries per la seguretat tant de clients com del personal. La majoria ja ha tornat a la seva feina i només queden en ERTO els treballadors de risc. De moment contents i de tornar al 100%, d'estar al 100% i esperar que la situació millori i puguem anar a més.
Un dels serveis més sol·licitats ara són les sales de reunions, perquè permeten les trobades de les empreses amb la distància necessària. Hi ha molta amplitud. A l'hotel totes les sales són molt àmplies i això ens està donant molt joc perquè hi ha empreses que estan fent reunions, però clar, necessiten mantenir la distància de seguretat i llavors aquí podem complir perfectament sense cap tipus de problema. L'ocupació actual del Don Cándido és del 50%. Per això el grup encara manté tancat l'altre hotel que té a la ciutat, el Terrassa Park. Les reserves aquests dies es fan a última hora i això ha implicat canvis en l'organització. Hi ha dies que ens aixequem amb un número d'habitacions i acabem el dia amb 10 o 15 més. I això ens provoca una mica un trasbals pel personal mateix, no? Que ha de netejar i tal. I bueno, ja ho tenim muntat de manera que puguem avisar al personal en plan demà 10 més, no? O necessitarem una més o dos més, sobretot el tema de la neteja d'habitacions, no? El principal client del Don Cándido és empresarial i confien que el sector aquest any no s'aturarà tant a l'agost com passava en altres èpoques de vacances. A més, també compten amb els clients habituals de la Fórmula 1 a mitjans d'agost a Montmeló. El Club Natació Terrassa de Waterpolo prepara la propera temporada amb canvis en la seva plantilla. El porter Ivan Sánchez puja al primer equip, mentre que els waterpolistes Sergi Mora i Òscar Aguilar causen baixa. En el cas de Mora, a partir d'ara serà l'ajudant de l'entrenador Didac Covacho. El Club Natació Terrassa ja té tancada la plantilla del sènior masculí de waterpolo per la propera temporada, segons ha fet oficial en un comunicat. Els fitxatges ja coneguts del porter Pepe Motos i d'Òscar Carrillos, procedents del Sabadell, i de Rubén de Lera, que ve de l'OA en Provence francès, s'ha d'afegir l'ascens al primer equip del porter de 19 anys, Ivan Sánchez. Motos i Sánchez cobriran les baixes d'Iñaki Aguilar i de Biel Segura, defensors de la porteria garenca fins a aquesta temporada. Carrillo i de Lera, que viuran una segona etapa al Club Natació Terrassa, substitueixen Sergi Mora i Òscar Aguilar. Mora, de 38 anys, passarà a ser l'ajudant de Didac Covacho en el lloc d'Eduard Vera, que seguirà com a segon entrenador del femení. En un principi, Bernat Sanahuja tancarà el capítol de baixes, tot i que a hores d'ara encara no ha fet efectiu el pagament de la seva clàusula de rescissió per fitxar pel Sabadell. Així doncs, a l'espera de confirmar-se l'absència del fins ara capità de l'equip, la plantilla del Terrassa compta amb 14 jugadors. Continuen Ricard Alarcón, Fran Sánchez, Oriol Rodríguez, Alberto Barroso, Víctor Gutiérrez, Agustí Periques, Jordi Chico, Sergi Prieto i Víctor Alegre. La confecció de l'equip es basa en dos criteris: el rejoveniment, per no perdre potencial esportiu, i l'adaptació a la nova realitat econòmica per la Covid-19. L'objectiu continuarà sent estar entre els millors a les competicions domèstiques i arribar a la lligueta de la Champions League. La ronda de qualificació se celebrarà entre el 23 i el 25 d'octubre. El Circ Pistolet havia d'actuar aquest dijous al Teatre Victòria de Barcelona dins de la programació del Festival Cruïlla XXS, però no ho farà. Tenia previst presentar-hi l'espectacle quan no tocàvem Després a Terra, Premi Circolica 2017, i després que la Covid els hagi fet caure tota la temporada. Denuncien que es tracta d'una decisió purament empresarial de la direcció del certamen. Aleguen que no han venut prou entrades i els acusen de no haver fet prou difusió de l'espectacle. La companyia de Circ Terrassenca denuncia que el gest de Cruïlla ha estat injust i mesquí, tenint en compte la difícil situació que viu la cultura i les arts escèniques en general. Està ben calent, s'acaba d'estrenar el videoclip de l'estiu de Prodis. Aquest any la cançó escollida es diu Junts som capaços, del grup terrassenc De Pacas. De fet, aquesta cançó va ser un regal que aquest grup de rock terrassenc va fer a la Fundació Prodis. L'entitat no ha dubtat en utilitzar-la per realitzar el ja tradicional videoclip de l'estiu. Amb aquest vídeo es tanca un primer semestre de 2020 molt complex per Prodis, que tot i això no ha perdut les ganes de ballar, riure i passar-s'ho bé. Amb imatges de De Pacas i aquest videoclip de Prodis, tanquem l'informatiu. Que vagi bé, a reveure. Amic,
mira els teus ulls, dóna'm la mà i canviem el rumb. No es fos que encara no es fos del tot, tu saps que anem al mateix lloc. I si hi anem junts, serà millor. I si hi anem junts, serà millor. Ei, amic, miro els teus ulls, calidoscopi de por i rebuig. Escolta'm bé, no temis més, tu saps que el lloc és el mateix. I si anem junts, serà millor. I si anem junts, serà millor. Tots vindran, que no t'aturi el que diran. Junts som capaços de fer-ho tot, tu saps que anem al mateix lloc. I si anem junts,